El Castelló ha posat en molts problemes al València de Claudio Ranieri. El València molt desdibuixat a causa de les baixes i les moltes novetats que ha presentat a l'11 inicial. En el minut 6, el gol del Castelló. Mullor aprofitarà una errada de la defensa valencianista, trenca el fora de xoc i bat Bartual per baix. Era el primer gol d'este segon partit del trofeu Generalitat Valenciana. En la repetició podem veure com Mullor és en posició correcta, s'interna i bat el porter valencianista. El València, desdibuixat, almenys en la primera mitja hora de xoc, ha tingut una oportunitat. Concretament, les entrades a Vinílie i Oliveira, el descartat per Ranieri, que llança el baló massa creuat. I finalment, en el minut 27, una jugada personal de Juanfran ha propiciat l'engol de l'empat. Sangroni rebutja i Savinílie que marca el primer gol del jugador romà del germà d'Adrianílie al València. Claudio Ranieri, que no s'ho mirava bé, i la repetició, la jugada de Juanfran, el baló li arriba a Savinílie que marca. El remat empat a gols entre Castelló i València. I tot es decidirà en el tercer partit, a continuació, Villarreal i València.